El Centre Social de la Canyada acull una de les exposicions més interessants de la temporada. Sota el títol Realitats alterades, l'artista Josep Ros presenta una selecció d'obres d'art figuratiu, personals i novedoses. Poden haver unes realitats que vinguin del subconscient d'una persona. Aquestes realitats no són sempre les que veiem quotidianament, són realitats que poden sorgir o bé del món dels somnis, o bé del consum de substàncies psicotròpiques, o bé de l'herència cultural que arrastrem de la pintura europea. L'exposició endinsa l'espectador en un univers on la realitat es mescla amb els pensaments subconscients, creant imatges carregades de simbolisme. Tots els quadres són emblemes. Un emblema és un conjunt d'imatges que tenen un significat, no? Que poden tindre un significat subjectiu, però que al mateix temps tot el món reconeix aquestes imatges. Aquestes imatges estan en el subconscient col·lectiu. Pot ser que la interpretació que faci jo dels quadres no siga la mateixa que faci qualsevol altra persona, no? Influenciades pel surrealisme inicial del Bosco, les obres també reben referències del món del còmic i l'il·lustració. N'hi ha un estil que engloba molts estils, que és el lowbrow o el surrealisme pop, que és un estil que està sorgint i està tenint ara molts seguidors als Estats Units, però que ací en Europa encara no té massa representació. I això avui suposa que si me tinc a englobar des d'algun lloc seria des d'aquest món. Els solis recreen, en gran precisió, imatges reals posades en situacions no habituals i conformen una original i atrevida mostra.